El projecte inicial va sorgir d'una associació procedent d'Itàlia, inicialment es deia Notte delle Candele, i aquest any ens vam trobar que a l'últim moment l'organització doncs, va decidir no tirar-ho endavant. Llavors teníem dues opcions, o deixar-ho morir o intentar salvar aquest projecte que considerem singular, molt adequat al que és el nostre entorn. Finalment doncs, vam decidir de tirar-ho endavant, juntament amb el voluntariat que ha col·laborat. Vàrem començar a definir dibuixos, a buscar quins temes podríem anar ficant en els llocs, quines places on anar distribuint, i finalment doncs, estem molt contentes. La veritat és que ha sigut un treball dur, han sortit unes figures molt maques, tot ha anat molt bé, els grups que han vingut han estat superbé, ens han entès el que volíem. Tots tres som estudiants del Conservatori de Música de Girona, mai hem anat a classe junts, però tots tres sí que hem compartit algunes assignatures i allà ens vam fer amics i doncs vam decidir muntar aquest trio, perquè ens ho van demanar per venir a tocar aquí. Realment és una experiència molt curiosa, perquè és tocar a les fosques, amb molt poca llum, amb la llum de les espelmes, amb molta gent passant, canvia tot, tocar a l'aire lliure, és una experiència molt bonica realment. I normalment estem acostumats a tocar en llocs tancats on l'acústica és molt bona i això de tocar a fora amb poca llum, amb espelmes i així, se'ns fa estrany, però alhora crec que ens pot donar molt per aprendre i per adaptar-nos a nous espais i a noves maneres de tocar. Mateix estem aquí a la plaça de l'Església. Hem tocat durant una hora i mitja, més o menys, i bueno, la gent anava passant, algunes persones es quedaven, i bueno, és bonic, no?, tot el poble il·luminat només amb espelmes, i esperem que es pugui fer molts anys més, perquè nosaltres disfrutem molt col·laborant-hi. Doncs bé, és una experiència superbonica. És el segon any que participem i la veritat és que ens agrada moltíssim i bueno, aquesta nit és màgica, no?, amb tot el poble il·luminat, ple d'espelmes.